A la vista de la desescalada tan grande que está habiendo del bajón de la presión del virus, yo creo que la Generalitat, aquí yo creo que talibanes no vemos, o sea que yo creo que sí que es verdad que primero serán los datos y después las fechas, seguro, pero cuando los datos den algo que valga que pueda permitir al político actuar de otra forma, lo hará, yo creo que lo hará. Hi ha ganes de vengarse del virus este. I per vengar-se del virus no hi ha res millor que eixir de vacacions. I per tant, jo crec que estan desitjant, i ha començat a reservar de forma massiva, a partir del 10 de maig, en principi el govern britànic ha deixat fetge com una fetge, diguem, per començar a parlar. Perquè sí que és veritat que ells també van fer el mateix que estem comentant així. El 12 de març tornarà a reunir-se el govern britànic i dirà la desescalada s'adelanta o s'atrasa, dependís de les dades de contagis. I això serà important, que igual millor obrim el 1 de maig, més del 10 de maig, i la gent el que està fent ja en aquesta garantia i en aquest discurs ja de possible normalització estan reservant ja per tot l'estiu, entonces estan reservant d'una forma massiva. Jo crec que aquesta setmana serà la setmana de més reserves de la història del turisme.